no era? En un país molt llunyà. Un emperador molt presumit lluïa un vestit cada dia. Un dia van arribar allí dos forasters. Gent, repeteu-m'ho, que no s'hi has entès bé. Vos dieu que em podeu fer un vestit d'un fill tan bon que en portar-lo a aquell qui no el distinguisca és que m'enganya? Només els més lleials servidors apreciaran la seva bellesa. Els més lleials només? I no sols això, majestat, el que nosaltres podem fer-vos, sinó que a més, Sabreu què és cul de mollera i quins són els homes que ocupen indegudament els seus càrrecs i qui s'empipa les vostres costelles. Deuen ser meravellosos els vostres tegis. Em plau de pensar que, lluint el meu vestit nou, podria esbrinar quins són els consellers que fan fortuna a costa meva, o quins són els criats més moniatos. Teniu, aquesta bossa va per endavant, i tot el que me demaneu els consellers ho posaran a les vostres mans. Procurarem no fer-vos esperar massa per aquest vestit. És clar, encara que no us penseu que sigui fàcil de fer. però estareu al corrent de la nostra tasca. I si cal, avui mateix començarem a filar. Aneu, aneu! I ja us visitarà el meu conseller o el meu criat per saber com us va la feina. Feta. Fica't a l'emperador a la butaca en un tres i no res, amb la seva mania d'estrenar vestits. Però compta amb els criats, que encara que semblen un poc bledes pot ser que... I sobretot en aquell conseller que